Hi ha por a les escoles que l'arribada dels alumnes amb diversitat faci baixar el nivell educatiu o alteri les classes? Jo aquí em refereixo sempre a la recerca científica, en absolut, al revés. És a dir, l'alumne que va bé, seguirà anant bé, o potser millor. I el que va malament, no anirà pitjor. Correcte? És a dir, això és una, com diria, és una fake news, que no té cap, no té cap suport científic. És a dir, al revés, aquest alumne potenciarà intel·ligències d'altra naturalesa, intel·ligència social, interactiva, etc. És a dir, la intel·ligència que tu tens, aquesta no t'altera en absolut, al contrari, al contrari. Això és una fal·làcia, és una cosa que és falsa completament. No? I és un argument que agafa gent que no té altres arguments, evidentment. No baixa en la vida, al contrari. Et puja, hi ha estudis científics que ho demostren, no ho dic jo. Ara, la ciència fa por, espanta.